Cubi és el robot intel·ligent de Fedefarma Palau. Compta amb una capacitat en volum equivalent a 10 piscines olímpiques, amb més de 131 tones d'estructura d'acer laminat i una xarxa electrònica de centenars de milers de microxips. El seu disseny d'alt rendiment en forma de cub ha estat totalment adaptat i personalitzat per ser el més ràpid. El robot de SSI Schaffer s'ocupa d'emmagatzemar i produir de forma totalment automatitzada el 70% de les comandes que arriben cada dia al centre de Palau. Gràcies a la seva intel·ligència, sap en tot moment quines instruccions donar, com coordinar, emmagatzemar, transportar o revisar cadascun dels productes que entren o surten amb la màxima eficàcia. Sempre treballant en equip amb la resta de magatzems de la cooperativa i amb sistemes tecnològics i automatitzats per aconseguir més qualitat en les entregues, més rapidesa i millor traçabilitat.